Viure és transformar-se. Viure és alliberar el poder interior que està destinat a ser un poder de transformació d'un mateix i dels altres. Les persones ja tenim el poder per transformar-nos, però hem de cultivar aquesta saviesa interior. I l'amor és l'única cosa que ens construeix interiorment. L'amor és l'única cosa que salvarà la humanitat. En viure'l, deixant que s'expressi allò que som en profunditat. Som amor. I, tanmateix, la seva vivència no és fruit del voluntarisme, sinó de la comprensió d'allò que som. Així, ens alliberant de les pors que ens fan viure tancats dins nosaltres mateixos. Però, qui coneix aquest camí? Qui està disposat a ser simplement. Ser per poder respondre així a la missió que hem vingut a fer en aquesta existència. Hem de deixar anar tot allò que no som, totes les nostres falses identificacions. Deixar morir el nostre ego. Hem d'inspirar i expirar la realitat sempre nova i hem d'omplir-nos d'aquesta presència que ens va transformant. Si entenem l'espiritualitat com un procés obert que ens convida a ser, veurem el recorregut com la pròpia realització i sentirem la veritat en les nostres accions i celebracions, perquè el veritable camí s'està fent en cada moment, en cada pas i en cada circumstància sempre nova. Com diu el passatge de l'Alcorà, no caminis sobre la terra amb arrogància, no la profanis, ni tractis de competir en l'alçada de les muntanyes. Cada pas que donis sobre la terra ha de ser un acte d'amor. La pau creixerà com una llavor quan caminis de manera sagrada. Que la terra et beneeixi i els teus sentits et permetin sempre celebrar l'univers i el misteri.